L'Institut Català d'Oncologia és un centre públic d'excel·lència en càncer. S'ocupa de la malaltia de manera integral, ja que plega dins de la mateixa organització l'assistència, la recerca, la formació especialitzada i la prevenció. També promou la innovació i la transparència en àmbits com la gestió i la política de personal i del medicament. Així mateix destaca en l'adopció d'iniciatives de responsabilitat social corporativa. L'ICO és una empresa pública creada el 1995 pel Departament de Salut, que va començar a funcionar un any més tard a les instal·lacions de l'Hospital Duran i Reynals de l'Hospitalet de Llobregat. 7 anys després, el 2002, s'inaugura l'ICO Girona, a l'Hospital Doctor Josep Trueta, i l'any següent l'ICO Badalona, a l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. El 2014 es posa en marxa l'ICO Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre a l'Hospital Joan XXIII de Tarragona i el Verge de la Cinta de Tortosa. A més, treballa conjuntament amb una vintena d'altres hospitals. L'objectiu d'aquest treball en xarxa és portar l'especialista allà on es troba el pacient i garantir l'equitat en la prestació sanitària. Amb més de 1.000 treballadors, l'ICO és el centre de referència per a prop del 50% de la població adulta de Catalunya. Cada dia s'hi veuen 40 casos nous de càncer i es fan prop de 900 visites de consultes externes, 350 tractaments de quimioteràpia i 470 de radioteràpia. L'ICO disposa d'un model únic, basat en les unitats funcionals d'atenció oncològica. Aquí els especialistes comparteixen espai i poden visitar el pacient de manera simultània i consensuar les decisions sobre el diagnòstic i el tractament. Aquesta organització millora l'atenció i el confort per al pacient. Entre d'altres, l'ICO és referent en braquiteràpia, consell genètic i cures pal·liatives. També ho és en recerca, tant epidemiològica i translacional com clínica. Cada any es publiquen més de 300 articles científics en revistes especialitzades. Pel que fa a assajos clínics, n'hi ha uns 350 en actiu amb prop de 1.000 pacients reclutats. També té una sòlida trajectòria en formació especialitzada, amb màsters i postgraus de referència internacional. Així mateix, disposa de la plataforma online e-Oncologia, que ofereix una 60ena de cursos virtuals. Finalment, l'ICO promou la prevenció del càncer amb iniciatives de sensibilització de la població i el desenvolupament dels programes de detecció precoç de càncer de mama, còlon i coll d'úter. Des de la seva creació, l'ICO ha apostat per la innovació i l'excel·lència, però pensant sempre com a pacient, oferint una atenció de qualitat, però amb la màxima calidesa.